Diumenge pots triar entre vots estètics, vots estèrils, vots decadents, vots zombis o un vot útil. Tots els partits i candidats que has vist als blocs electorals de TV3 estan d'acord que Catalunya ha de renunciar a la independència com a mínim per una generació. Tots saben que si l'independentisme s'apodera de la modernitat, no hi haurà policia ni judicis farses que aturin el país. Per això la batalla de Barcelona s'ha tornat tan important. Per això, Esquerra Republicana ens vol endossar l'home que va propugnar l'Estatut i després va ser còmplice de la seva retallada. Per això els partits de Convergència ens presenten un alcaldable empresonat que no podrà governar ni donar força a Barcelona. Per això les elites de Pedralbes han comprat un exministre de l'Interior francès i un exfalangista que va ser cavaller legionari paracaigudista. Per això Collboni ha ressuscitat. I Ada Colau ja no vol canviar el món, sinó només fer trapelleries a l'ombra de Maragall. Per això la CUP adopta un perfil baix i parla de tancar amb el règim del 78 com si fos Colau fa 4 anys. L'únic candidat que pot evitar que l'independentisme es folcloritzi és Jordi Graupera. L'únic candidat que dona una importància capital al català és Jordi Graupera. L'únic candidat que pot mantenir la política viva i no semblarà antic d'aquí 4 anys és Jordi Graupera. El vot útil és Barcelona és capital, tu miris com tu miris. Defensa l'1 d'octubre, defensa el teu vot. Allibera't.